El Museu de Cantereria d'Agost complís 30 anys i per a celebrar aquest aniversari ens convida a posar-nos nostàlgics amb aquests objectes que ja han quedat en desús. Encara que també ens dona una garantia de futur, perquè, Mariajo, l'activitat continua, no para. Ja ho crec que sí. Mira, una de les missions d'aquest museu de cantereria, que ve de cànters, no de cantera, perquè fan cànters i botitxes, és la de conservar i divulgar aquests objectes que en el passat van formar part del nostre dia a dia. Ui, que graciós, una gallineta, no? Conservat també. Sí, és molt boniquet, És conservar-los, que no s'oblide, que no caiguen en l'oblit, però també este és un museu que no és només de mirar, també de vindre a tocar, i que la cantereria, que és una activitat que en Agost ha estat durant 2 segles, que continua i continua sent una activitat de present i de futur. Per això en este museu, alguns dies a la setmana venen 2 mestres artesans que a banda del seu taller, tenim així a José Ángel i a Roberto, ells venen així a donar classes i ensenyen l'art del seu ofici a alumnes com, per exemple, Isabel i Camil, que les tenim per així trastejant. Elles han estudiat ceràmica en alguns punts d'Europa, en l'estranger, i han vingut així a acabar la seva especialització. Això ja te parla de la importància que té la terrisseria, la cantereria en Agost. Però el primer, anem a centrar-nos en els mestres artesans. La Maria José, directora del museu. Hola, què tal? Anem a centrar-nos en esta part. Hem de dir que estem en una antiga fàbrica, és la seu provisional del museu, i això és l'antiga cantereria. Encara estan utilitzant els torns originals del seu dia, i important distingir entre les classes de fang. Sí, és molt important perquè encara queden moltes cantereries en Agost, queden 11 cantereries, d'elles moltes també estan utilitzant encara este fan local, que està fet en la terra de l'entorn. Hi ha diverses canteres on encara s'extrau aquest tipus de terra. És una mescla de diferents tipus de terra, local, en sal i aigua, i només això. I fàcil de distingir pel coloret, que no és el roche. Per descomptat, per descomptat. I damunt, després, l'alta qualitat d'este fan. L'alta qualitat d'este fan, que és molt sensible, per exemple, en el que és tot el procés d'assecar del fang. És un fang que també s'ha cuit tradicionalment en el forn morú, i encara hi ha una que cou en el forn morú, però que estan començant a coure en l'altre. I en un treball molt delicat, el que han de fer. Digues, Laura. I imagina que tots conserven la beguda fresqueta, no? Té igual el fan que siga. I tan fresqueta, però sobretot per això, perquè és el fang este, perquè és molt porós i perquè ajuda, contribueix en el procés en el que se clava en el forn. Així tenim un recull dels objectes, Laura, que tenim en el museu, per exemple, el morteret o el setrill, o per exemple, això, que és el llibrell, que servia per a coure la farina. Ai, per a amassar la farina, perdona. Però mira, me parlaves de l'aigua i tinc que fer-ho abans d'acomiadar-me. Molt important, convocar a la gent a aquest 30 aniversari perquè n'hi ha moltes activitats. Que les consulten en el Facebook Museu d'Agost, que és molt fàcil, però antes d'anar-me'n jo, per a que no m'ho conten, vaig a tastar l'aigua. Mariajo, necessite la teua ajuda, Vale, tranquil·la. Ves en compte, però si mulles no passa res, que només és aigua. Aixina, molt bé. Espaiet. Bueno, moltes gràcies. Fresqueta. Ja m'ho imagino. Gràcies, Mariajo. Adéu.